ple de gom a gom en la posada en marxa del nou mercat del Guinardó. Després de la reforma, els veïns hi han tornat a entrar i ho han fet amb expectació. Molt millor que abans, perquè abans estava molt vell i ara molt millor, tot és nou i l'espai és molt més gran. Esplèndido, la verdad. Es muy bonito, muy, muy limpio se ve, muy personalizadas las paradas. El mercat, amb més de 4.000 metres quadrats, està reconstruït enmig d'una illa d'equipaments per millorar la vida del barri. D'un equipament esperat en aquest barri i que a més doncs, ve a conformar o és l'inici d'un conjunt d'equipaments en el qual doncs, troben emplaçament amb aquesta parcel·la. Equipaments com el propi mercat, equipaments com el CAP, un centre de dia, una residència de gent gran. Amb el nou recinte, els comerciants es mostren confiats en recuperar les vendes. I em fa una il·lusió molt gran perquè tinc una clientela incondicional de tota la vida i per ells sols i per nosaltres, és clar, ens ho mereixem, aquest mercat. Molt contenta. Recuperar molta gent perduda, que és el que parlem ara amb els clients, i aviam si tant de bo es manté tot aquest ambient, que és el que el mercat necessita. Fins ara els comerciants havien mantingut l'activitat en una carpa provisional. Ara albiren que el recinte serà un impuls pel barri. Després de 6 anys i mig és una millora brutal. Això per començar. I l'altre és que és un futur més esperançador del que teníem en aquella carpa. L'espai té una planta inferior destinada a un centre comercial i conserva l'antiga torre del Mercat Vell.